Siento destino la paz, vicis de la identitat, signes per contar, antigues històries davant passats. Som el futur dels qui no estan, som el passat dels que vindran, som l'ací i l'ara, som tot i res, som presents, ara o mai, que en essència som este moment. Si escarbem, si estirem del fil de l'arrel, trobarem la font, l'origen que ens nodreix. Som el futur dels qui no estan, som el passat dels que vindran. En l'horitzó estem, vells i contents, ben presents, ara o mai, que en essència som este moment. Uf, ja m'he cansat. A mi, la meua iaia. Al principi tot és difícil, com tot el que no es coneix, però amb el temps s'aprenen les coses. ¿M'ensenyaràs? Tu vols dependre? Sí. Pues clar que t'ensenyaré. Mira, t'ensenyaré a trenar els cabells, però també els fils de la memòria, per no oblidar, per recordar qui som i d'on venim. Mira, t'ensenyaré a cordonar. Veus? Mira, l'art de rematar les faixes, perquè és part de la nostra essència. I també t'ensenyaré a trenar el passat i el futur, com fan els rius quan s'ajunten i abaixen forts, obrint-se camí entre la terra. Bé. Oh, sí, mira, allà, ¿se sienten el puesto? Oh, y allá también. Mira. ¡Guau! ¡Qué amor! Mira,
contra el racismo, no al sexismo.
La banda necesita ayuda. La banda, eso, ya está, ya está.
Mare de terra sola, arrapa els teus genolls amb ungles brutes, invoca un homo secreta consigna, mare de por, segresta l'esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'arrapa tuos que més estimava i canto al jorn del mat il·limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el meu destí, la sendera de llum. Sempre a la nit il·luminat etern, un vell futur, una augusta contrada, seràs el rei que fa pujar el pa, seràs el sol qui seràs la collita, seràs la la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obri tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs aquí on l'aurora comença, seràs forment d'escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puge, seràs l'ocell i seràs la bandera. Jo pujaré enviament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornaré sempre. Jo pujaré enviament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornaré sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornaré sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornaré sempre. Gràcies a l'esforç de les nostres avantpassades. I estem ací per les noves generacions. 46 anys ja. 46 anys ja fent a ple. Perquè foren, som. I perquè som, seran. Llarga vida a la nostra comarca. Visca la Texans! Visca!
ens